Una expedició de bombers per Ucraïna s'ha desplaçat fins a la frontera amb Polònia per aportar medicaments, menjar i altres productes necessaris. El projecte ha estat gestat des de tota Catalunya, també des de les Terres de l'Ebre, amb tots els parts de la regió d'emergències implicats. Estan supercontents. Nosaltres també estem molt contents per lo positiu que estem fent en aquesta col·laboració, ajuda al poble ucranià, i que, bueno, que ha sigut un èxit a nivell de que no han tingut cap problema en tot el tema d'entrega de material i la recollida, i bueno, pues molt contents, i pels vídeos i les fotos que s'envien, pues, bueno, la gent també que venen, pues, bueno, pues veus els nens. El primer comboi de bombers va sortir este dilluns de Catalunya. El dimecres van arribar a territori fronterer, on van deixar tot el material, i un dels punts claus de l'expedició ha estat poder tornar amb desenes de refugiats. Este divendres arriben a territori català. Pues lo que fem en ONGs que es dediquen al tema que estan en els refugiats, agafem i fem el transport des de la zona de Polònia, la frontera de Polònia en Ucraïna, i es portem aquí a Catalunya. Bombers per Ucraïna ja està ultimant els preparatius per a poder tornar a enviar convois a la frontera i demanen solidaritat a tota la ciutadania.